Honorable conseller, per a la defensa de l'esmena a la totalitat per part del Partit Popular té la paraula l'il·lustre diputat senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyor president. Senyores i senyors diputats, per defensar l'esmena a la totalitat en text alternatiu que hem presentat al grup parlamentari del Partit Popular en aquest projecte de llei de lectura única i començar recordant, ja ho deia el conseller, que aquest és el quart episodi segurament d'una història, no? El quart, perquè el primer va ser el decret per nomenar directament el president del Consell de la Corporació, el segon va ser l'acte parlamentari per materialitzar aquest nomenament, el tercer va ser la convalidació del decret llei i avui és el quart, que és l'aprovació del projecte de llei en lectura única, fruit aquesta situació d'un dictamen important, entenem nosaltres, del Consell de Garanties Estatutàries, que venia a dir que el govern havia utilitzat una fórmula legislativa, la del decret llei, per fer una cosa que en realitat no en tenia potestat. Per tant, aquesta és la quarta vegada que debatem sobre aquesta qüestió en aquest ple i serà la quarta vegada que el nostre grup parlamentari els dirà no, aquesta no és la via, no estem d'acord en la forma ni en el fons de com vostès han fet les coses. Perquè vostès ens venen a dir aquí que el que han vingut a preveure en definitiva és que si hi ha una substitució, si hi ha una vacant sobrevinguda, i això nosaltres ho podríem entendre si fos aquesta l'única circumstància en la que es produís. El que passa és que ja portem algun temps de legislatura i hem vist com ha anat actuant el govern i hem vist els projectes de llei que en aquests moments hi ha a sobre la taula en els que sí, se'ns parla molt de consens, però la realitat és que sempre es preveu ja per defecte una segona volta amb majoria governamental. És a dir, una cosa és el discurs, una cosa és aquesta voluntat de dir escolti, nosaltres volem que hi hagi consens entre els grups parlamentaris, però al final la realitat és que vostès posen sobre la taula una eina per acabar-li donant a la majoria governamental el poder de decisió. I està clar, en aquest sentit, honorable conseller, nosaltres discrepem i critiquem i criticarem el fet que cap grup parlamentari utilitzi una llei des del punt de vista partidista i tant és així que ho fem, tant si ho fa el grup majoritari de l'oposició Convergència i Unió per aprofitar el text original de la llei, com si ho fa el govern canviant la llei per atendre els seus propis interessos. Per tant, entenem que aquí no hi ha diferències entre uns i altres, no hi ha diferències entre uns que vulguin bloquejar i uns altres que vulguin bloquejar. No, aquí només hi ha una sola diferència. És entre aquells que veritablement creuen en que és necessari el consens i la despolitització de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i aquells que no creuen que això sigui d'aquesta manera. Realment, avui, mirin, tenen l'oportunitat de rectificar. Si certament vostès creuen que el consens és necessari i és bo per la independència dels mitjans i per la direcció dels mitjans, avui tenen l'oportunitat. Tenen 3 esmenes a la totalitat en text alternatiu que tots 3 textos alternatius venen a dir exactament el mateix. Suprimeixin aquesta segona volta amb majoria absoluta, per tant amb majoria governamental, suprimeixin això del text de la llei i per tant permetin una vegada més que l'elecció dels membres del Consell de Govern i del president del Consell de Govern de la Corporació pugui retornar en el consens que hi havia amb anterioritat i que s'havia pactat amb anterioritat, que era de 2/3 de la cambra. Tenen 3 oportunitats, 3 esmenes a la totalitat en text alternatiu que van en el mateix sentit. Per tant, hi anunciem el nostre vot favorable no només a la nostra esmena a la totalitat, sinó a la que presenta també el grup parlamentari de Convergència i Unió i el grup mixta, tot i que difereixen amb la seva redacció. Finalment, estem convençuts, ja ho vam dir en les altres intervencions, estem convençuts que el que origina aquest canvi de posicionament per part dels grups que donen suport al govern no és la importància de la corporació, no és el contracte programa, no és la nova etapa digital de la televisió. Només hi ha un problema, només hi ha
un horitzó, que són les properes eleccions al Parlament de Catalunya i les enquestes que no els hi van bé als grups que donen suport al govern. I aquest és el veritable problema que ha originat aquest canvi de la normativa per poder controlar els mitjans públics de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies, il·lustre diputat.